Iniciativa. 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 A les properes eleccions municipals, com vosaltres ja sabeu, em torno a presentar per l'alcaldia de Mollet. Potser em coneixeu, potser coneixeu la meva gestió al front de l'Ajuntament. M'heu pogut trobar durant molts anys allà on calia estar, en defensa de les llibertats i del benestar de la majoria. El proper diumenge decidirem democràticament la composició del nou Ajuntament. Des d'Iniciativa per Catalunya us proposem un equip de persones compromeses amb la realitat de Mollet, disposades a treballar i a gestionar amb eficàcia per aconseguir realment que Mollet segueixi endavant. Mollet del Vallès, amb més de 40.000 habitants d'una població jove i de progrés, es configura com la segona ciutat en importància del Vallès Oriental. Capital natural de la zona sud de la comarca, les seves expectatives de creixement i expansió fan palesa la necessitat de definir un model de ciutat per Mollet. Un model de ciutat per a les persones. La plaça de Pau Casals i la illa peatonal de la plaça Prat de la Riba són exemples de les millores realitzades per Carme Coll durant la seva etapa d'alcaldessa, com també ho són el Casal d'Avis o la rehabilitació del Teatre de Can Gomà. Mollet està creixent. La reactivació del mercat immobiliari ha provocat un creixement ràpid en la construcció i poc controlat per l'Ajuntament. Iniciativa per Catalunya defensarà un creixement més ordenat i racional de la ciutat, amb planificació i control del desenvolupament urbanístic, amb una política de sòl per habitatge. En definitiva, fer de Mollet una ciutat per viure. La revisió del Pla General d'Ordenació de 1982 és necessària per limitar el nostre creixement no més enllà de 60.000 habitants. En concret, urgeix modificar el Pla de Gallec Sud, reduint el volum edificable i convertint zones edificables en zona verda. Els grans projectes urbanístics de Mollet, com Gallec Sud, Zona Garbí o Eivissa, han de comptar amb estudis d'impacte sobre les posteriors repercussions en aspectes com el comerç, el trànsit, els serveis o el medi ambient. La degradació de la via pública de Mollet i de les zones ajardinades són fets evidents que posen de manifest una manca d'atenció en el manteniment de la ciutat. No és suficient edificar de nou, també s'ha de conservar el que tenim. Per això, proposem l'elaboració d'un pla estable de manteniment del mobiliari urbà i conservació dels elements de la via pública. Des d'Iniciativa per Catalunya apostem per la potenciació d'un comerç minorista especialitzat que pugui competir amb les grans superfícies comercials. Per això, actualitzarem l'estudi sobre necessitats comercials de Mollet. Amb la base econòmica i empresarial, crearem un Consell Econòmic i Social que fomentarà el progrés i l'ocupació. Una de mis mayores satisfacciones en el área de dinamización económica ha sido abrir el diálogo con los comerciantes del mercado municipal. En espera de la nueva construcción de dicho mercado en los terrenos de Eivissa, hemos procedido a la reestructuración y mantenimiento
de este mercado municipal en espera de dar un buen servicio al consumidor.